ets el número 1, líder de la muntanya cap amunt. Joaquim Rodríguez, el burrito ets un crac al Twitter, amb un gran somriure vas quan li fots als dos pedals. Giro, Tour i la Vuelta, podis i etapes a granel. Lluita fins a la meta, fins al final. De Parets fins al Principat, clàssiques i la plata al Mundial, per mi tu ets qui el va guanyar.